Godella. I si totes les desgràcies que em passen són culpa d'ignorar aquell correu que em va arribar quan tenia 12 anys que em desit java mala sort si no el reenviava a 10 contactes. Com identificades vos sentiu en aquest tuit? Perquè jo moltíssim. Moltíssim, Sí, perquè por en aquesta 10. època era molt de correus de reenviar a 10 persones, la Sí, veritat. correos, 20, Messenger, todo, mensajes, muchos mensajes. Jo igual, o sigui, a mi tot això m'ha fet reflexionar sobre que des de fa temps, o sigui, des de temps passats fins a l'actualitat, vivim rodejades de llegendes i rituals místics, podríem dir. Com per exemple, oracions que curen el mal de panxa o t'ajuden a trobar objectes perduts, missatges cadena infinits que auguren una vida de mala sort si no són reenviats, o rànquings d'horòscop que determinen com anirà la setmana en base al nostre signe zodiacal. Això és molt teu, Que por lo que sea, esto me suena. Avui parlem de mites, parlem de llegendes i parlem de por. I ho fem perquè és 31 d'octubre, Halloween, Spooky Season. Total. I perquè aquest capítol és una col·laboració amb el Museu Valencià d'Etnologia, que s'enmarca dins del seu projecte Espanta la por. Estem contentes perquè hem tornat a Ràdio Godella, per fi, després de molts capítols, molts mesos, amb el nostre tècnic de confiança, Jordi Coll. Jo soc Carmen Alonso, enfront tinc a Marta Meneu i al costat a Maria de Besa. I això és De Parquineu, dins Capçalera. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso. Tirava una falta d'això, Total. Bueno, hola a la nostra convidada. Sandra Montfort, que ves de Pedreguer, perquè eres de Pedreguer. Soy de Pedreguer, i vius allí, sí. o sea, guai. I no res, bueno, has estudiat música, crec que tota la teua vida, i ara estàs com desenvolupant la teva carrera artística musical amb Marala, però també en solitari. Què tal estàs? Eso es, pues molt a gust, molt contenta d'estar així amb vosaltres. Sí, sí. Que guai. O sea, nosaltres som superfans de tot el que fas, o sigui, de Ai, que Marala i de Sandra Montfort. Hem vist que has fet Passadoble Maria i Pecat Mortal i, bueno, hem vist que tens com disc pròximament, però no sabem molt bé... El 27 d'octubre eixirà. O sea, que ja ha eixit, Ja ha eixit, realment. claro, Sí, sí, Quan bueno. escolteu el capítol, Que guai. acabeu el No, està capítol perfecte, i està després, perfecte. justament, el disc. És un Ja poc és Spooky perfecte. Season també, o Sí, sea, sí, bueno, Spooky és que Season. eres molt Spooky Escorpio, Season Escorpio. vibe. Escorpio. O sea, Escorpio. Bueno, yo no soy Escorpio, el meu disco será Escorpio. vale. vale. Jo soc càncer, Tu què càncer eres? hasta... Vale, càncer, vale. Càncer, què més és? De juny, més o menys, no? Juliol, 4 de juliol. Ostres, vale. Aigüeta, sí. Vale. Molt bé, d'estiu. La fantasía y el drama, todo junto ahí. Bueno, jo sóc Leo, sé de lo que Claro. parles. És el següent, no? Perquè si tu eres d'agost... Sí. Pues, bueno, nosaltres t'hem cridat com a convidada per a aquest episodi perquè, bueno, és això, és el que he dit, que tens una molt spooky vibe, no?, de tot lo místico, tot lo de llegenda, també vens de fer música tradicional i tal, aleshores que creiem que fas una molt bona combinació entre música tradicional i com en plan figura de diva i jazzificar un poco la cultura Diva del valenciana. bancado. Entonces, bueno, jo volia començar com preguntar-te, així, perquè la gent entenga un poc també de què va la teva música, això, o sigui, creiem que la tradició oral és molt important per a transmetre història, llegendes, cultura i tal, i, claro, nosaltres coneguem com aquesta tradició oral a través, entre altres coses, de música tradicional, de cançons que s'han anat com transmetent de pares a fills i tal, i volíem preguntar-te què significa fer música tradicional en el segle XXI, o sigui, si gasteu les mateixes llegendes dels nostres abuelos, si se pot transformar a històries modernes d'ara, què onda? Ostres, pues jo crec que té molt a veure, o sigui, ja és real que n'hi ha... o sigui, els nostres abuelos canten coses diferents a lo que nosaltres estem vivint, però hi ha molta cosa, com, bueno, l'amor, el dolor que compartim, òbviament, però jo crec que es gestionava de maneres distintes i potser soc una romàntica, però n'hi ha moltes coses que es canten en la música tradicional que pense, ojalà no s'haguera perdut això, no? Com estimaven a la terra o com entenien la terra, no? Els cicles vitals. Ma abuela sabia perfectament quan anava a ploure i ma abuelo, no? Perquè feia hortalissa i sabia perfectament
olorava l'ambient i sabia el que anava a passar, saps? Jo estic super desconnectada d'això i em fa prou llàstima. És com, bueno, sé altres coses, està bé, no fa falta enfonsar-nos en el drama, però, hòstia, n'hi ha moltes coses que em pareixen precioses i molt poètiques i que em fa llàstima haver perdut, però bueno. Molt relacionades en la natura i en les llegendes, no? En aquestes coses que se conten als pobles que, malauradament, també s'estan començant a perdre en molts llocs, no? Sí. Com l'estar arrelada també al lloc, per exemple. A mi m'ha recordat moltíssim això que estaves contant. Clar, quan eres de poble, bueno, depèn, òbviament, de la família i tot, però com que el tema de l'horta i tal és una cosa que ara mateix, per exemple, a mi em fa la sensació de que s'està perdent moltíssim com en les nostres generacions, no? Sí, a mi m'ha passat este any, bueno, jo fa 3 anys que intento fer horta i me sale fatal, però perquè és que, clar, no tinc els cuidados, no tinc el temps per a invertir en els cuidados que necessiten la horta, fer tomàquets, per exemple, i al final et dones compte que, ostres, vivim molt apresurades tot el rato i en molt poc temps per a les coses com més tangibles materials. I més materials, no? I al final et dones compte de que, ostres, per a que tu pugues menjar-te una tomaca, que ara la pots comprar al supermercat per cèntims, tot el procés que necessita de cures, no? D'estar damunt d'ella, regar-la, llevar-li les herbes que estan fent-li mal, que si el caragolet, que si la no sé què, la mosca blanca, que si no sé quantos, no? I has d'estar super damunt. I al final les persones necessitem un poc això també, no? Sí. Com tenim els nostres processos i els nostres camins per arribar a un puesto i a voltes es perd la consciència de tot el que necessitem per estar bé, no? Pues un poc tornant al tema de les llegendes i tal, clar, nosaltres t'estàvem estalquejant per a preparar el capítol i jo he vist la teva foto de perfil i m'ha recordat moltíssim a Medusa. No sé si té a veure, si n'hi ha algun tipus d'influència de tots estos mites tradicionals o en este cas... Sí, no sé si tindrà alguna a veure. La veritat és que no, tenia ganes de fer una imatge rocambolesca de lo que és la cultura tradicional valenciana, pues les falles i tot això, no? Però que tinguera més matís de la cosa més bacala, que també forma part de la cultura folclòrica valenciana, no? El macarrisme, la cosa bacala, una miqueta tronaeta, com... Volia que evocara aquesta imatge una miqueta al deliri, a la locura en la que també totes vivim i jo estic ahí immersa. I sí, com... Que guai. Pues sí. Pues, clar, nosaltres, el Museu Valencià d'Etnologia ens va proposar fer un capítol relacionat amb llegendes i amb por i vam començar a donar-li voltes i vam començar com a pensar les llegendes de les quals estàvem rodejades, no? I d'alguna forma hem volgut com categoritzar a la nostra manera algunes llegendes, no? En plan, per què existeixen les diferents llegendes? I hem fet diferents categories. Per exemple, n'hi ha algunes que són com per a alliçonar, no? Per exemple, bueno, que poden estar millor o pitjor, per exemple, Adán i Eva, no? És com per a alliçonar. També jo conec moltíssimes com de furtar, o sigui, de típiques historietes de poble de si furtes, lo que te passarà serà tal. Si fas algo malo, te passarà algo malo. Exacte, total. Claro. Després estan altres que busquen atemorir, no? Inculcar por. Per exemple, pues, que vindrà el coco, has de fer no sé què perquè vindrà el coco. O, per exemple, jo estava llegint un llibre de Rosa Montero que es diu La ridícula idea de no volver a verte i me va impactar molt perquè en un moment del llibre va contar una història de la papissa Juana. No sé si vos sona. Vos sona? No. Vale, pues era una dona que crec que això era com el segle XIV o així. Volia estudiar i com no podia estudiar perquè no tenia accés, se va fer passar per home. I era tan bona, clar, en aquell moment era com que se va infiltrar un poc en l'església que era la forma d'estudiar. Tenia un amic monge que l'ajudava un poc, se va fer passar per home i era tan intel·ligent que va arribar a ser papa, perquè era una figura superintel·ligent, superrespectada. Aleshores, el seu mandat va ser boníssim, però als 2 anys, fent una professor, estava embarassada perquè se va quedar embarassada. Muy mala pata, amore, te quiero decir. O sea, es que para quedarse embarazada han de fer coses antes, eh? Claro, el amic monge no era sols amic. No era sols amic. I, clar, en una professor se va posar a parir i la van descobrir i la van... Por lo que sea. Claro, un processor parir sí, o sigui, la imatge més, realment és... Si teniu el llibre, és que és increïble, o sigui, com ho narra, és que jo estava impactadíssima. I, clar, la van apedrejar i la van arrastrar pels carrers de Roma, en plan, no pots usurpar-li... Shame de clar, en plan, has arribat al màxim lloc de l'home en el món
i no pots fer això. Apartada, I és com, uau, o sigui, com s'utilitza això per a temorir, per I a dir... això, esta llegenda, d'on l'has tret? Però realment no és una del llibre. llegenda, no? Vull dir, és una història real o és una llegenda? No, és una llegenda. És una llegenda? Que jo Ah, sàpiga, és vale. una A llegenda. mi no me sonava Vale, històricament vale, això, vale. però... La papissa Juana, busqueu-ho. Vale, I si no Vale. vos passi que, jo per exemple, en Mulan hi ha una escena que és igual, que és quan a Mulan la descobreixen perquè un general li veu que du les mamelles com apretades. I Mulan sí que està basat en fets reals, en un poema oriental, que no sé Home, jo quina suposo cultura que és, però... en papa me pareix com molt tal, no? Però en altres situacions de la vida hauria sigut supercomú. De fet, en el Quijote crec que també hi ha alguna escena de que era molt comú que les dones se disfressaren d'homes per poder fer coses. Per tant, no m'estranya tampoc. Però bueno, jo me vaig quedar... Això que ha dit Marta mola molt perquè realment cada societat adapta un poc les llegendes, no? Hi ha llegendes exactament iguals en societats diferents i és com, hòstia, és que és la mateixa història però canvien 4 coses i és la mateixa lliçó però adaptada a cada societat. Això passa en la música tradicional molt, també. Sí, Sí, que se com a- reinterpreta... Sí, bueno, per exemple, la cançó de La meva xiqueta és l'ama del corral del carrer, la cançó de Bressol, cada poble la canta de manera diferent, És que de és una veres. cosa que em flipa, perquè és com, si aquestes cançons s'han creat des de la intimitat d'una casa i una llar, com pot ser que hagin recorregut tant de territori Sí. i que cadascú hagi fet la seva Sí, versió? o que a lo millor és una cosa que està molt arrelada a un poble per un problema que han tingut i després te n'adones que molts pobles han tingut problemes pareguts i han acabat fent com la mateixa estructura en una història o el que total. siga. Això està molt guai És també. molt fort, eh? Sí, A mi la veritat això és que has contat és que és com que em pareix molt covard tirar-li la culpa a un fet sobrenatural o de bruixeria per no dir, o sigui, t'estem apartant del puesto de poder perquè jo sóc un home i vull tindre jo el poder perquè... Pel fet de ser un home, perquè simplement sí... pel fet de fer un... Perquè és que és tan surrealista que no té ningún sentit. Clar. Entonces, venga, vamos a inventarnos una història així que no té res que veure en la humanitat per a fer-te creure que tu no mereixes, no eres mereixedora d'este puesto. Total, que si se reinterpreta la llegenda també és guai, o sigui, no és guai evidentment, però té com la vessant feminista, si tu vols reinterpretar-ho, de dir, jope, una dona que ha estudiat, que és superintel·ligent i que és respectada perquè s'està fent passar per home, i si ha fet un mandato 2 anys i és un dels millors mandatos com a papa... Chica, deixeu-la ahí. Clar, és com, per què no pot estar ahí si ho està fent bé? Perquè no és home. Claro. No sé, està guai. La història del Clar, patriarcat. No, és que Bueno. literal. I estava pensant en un muntó de figures femenines que són la mateixa figura, o sigui, figures femenines que han estat... És que fins i tot estava pensant hasta en la literatura, per exemple, J.K. Rowling es diu J.K. Rowling perquè li van dir en un nom de dona no vendràs fantasia, per exemple, perquè els xiques no van a llegir-te perquè te van a veure com una professora o com una mare. Claro. Saps? Entonces és constantment Amagar-se per a- ocultar-se Sí. darrere d'un pseudònim. O Víctor Català, per exemple, en És fort, la veritat. I després, pensant en més tipus de llegendes, pues, també estan llegendes històriques, no? Per exemple, Rómulo i Remo, que le dieron nombre a Roma. I n'hi ha un... O sigui, jo investigant, tio, he trobat un tipus que és com supercomú, però jo no sabia que se deia així, etiològiques. Vos sona? Pues són llegendes que me pareixen xulíssimes, que són les que donen nom a... O sigui, donen explicació a accidents geogràfics. Per tant, o sigui, per exemple, jo m'he posat a pensar i en el meu poble n'hi ha com un lloc en la muntanya que és una penya, literalment, i es diu la penya Sansón. I per què és? Perquè Sansón va fer com una aposta de que en un dit podia tirar una penya des del castell de Navarrés i la va tirar i va caure ahí, i és la penya Sansón, i és com... Què? O sigui, és que és molt guai. Aleshores, jo volia preguntar-vos si vos ve a la ment alguna llegenda d'este tipus de categories o de qualsevol altra. Digues. Bueno, a mi, així al cap, el que em venia és com la història del sereno, no? Com del momo, de si no t'adorms, que mos contaven de menudetes ja de ben xicotetes, és en plan, dorm, perquè si no t'adorms vindrà un momo, el coco o el sereno, Total. i te comerà. I és la pitjor manera de calmar a una xiqueta que s'adorga, o sigui, canta'm una cançó de Bressol, no sé, però vas a clavar-me por, jo ahí forçant-me la son, en plan, dorm. Que vindrà el... Que em fa molta risa perquè és el que estaves dient abans, que és com, quan som menuts, ens obliguen a dormir, en plan, has de dormir tantes hores, has de dormir ja perquè és l'hora, tal. I jo penso ara en un munt d'amics que estan currant i que estan superestressats i que i tenen mogolló de problemes per a dormir, per
el que has dit, no? Dels ritmes que tenim ara de treball i tal, i és que és super contraproduent, perquè de majors ningú dorm en els horaris que ens obliguen els xiquets. Que si t'estan dient que si no t'adorms va vindre no sé qui, no te vas a dormir per puro nerviosisme, és que no te sentí. A mi me sona també la del salto de la novia, que és com una cascadeta que n'hi ha en Castelló, no? Que és un poc també la llegenda de que va vindre una nòvia, que no sé, bueno, típica movida, rollo... Sí, que se va morir algú. A mi, per a mi, el salto de la novia és sinònimo d'això. Literal. Que la nòvia se va... No me'n recorde molt de la llegenda, però el cas és que se va tirar per ahí i del vestit blanc pues és un poc la cascada. Uau! És que són xulíssimes les Són molt etiològiques. És molt guai. Jo sé, o sea, no la sé, hauria de buscar-la, però jo vaig estar vivint un estiu en el sud d'Anglaterra, en Brighton i tal, i tenen els Seven Sisters, que és un penya-segat blanc xulíssim, que és enorme, i és com superturbio, en plan, no me sé molt bé però com tot el que envolta aquest lloc és com muy de aquí ha passat algo, aquí ha passat alguna desgràcia i no se sabe. Sí, te dic jo la desgràcia. La saps? No, la desgràcia és que jo vaig desaparèixer durant hores en el Seven Sisters. En sèrio? Quan ho has dit, dic, no pot ser, tio. Em vaig quedar sense bateria, sense saber tornar a casa de la meva cosina que vivia en Brighton i desapareguda durant moltes hores, en 18 anys, sense saber pràcticament anglès i sense saber tornar. Ai, jo en aquesta zona també me vaig perdre. Ahí passen coses. Sí, és verdad. ¿Qué? És el triángulo de las Bermudas. Pues amb Maralà cantem una cançó que és El salt de la vella dona, que té a veure amb el que tu has contat, perquè conta la llegenda de una dona i un home que van anar a estar dalt de tot de la colina i allà l'home va tirar a la dona, la va matar, vamos, però es veu que no va caure del tot perquè uns angelets la van rescatar i la van pujar a estar dalt i la van deixar dins de la capelleta que n'hi havia dalt del penya-segat, que existeix de veritat, i entonces es diu que esta dona com l'esperit d'esta dona encara està per ahí, per dins d'esta capelleta, a Trenc d'Alba, no? Just quan eix el sol. Wow, que xula. Però, i una pregunta, quan se prepareu per a interpretar aquestes cançons i tal, feu, o sigui, fer música tradicional implica també fer tota aquesta recerca històrica, perquè al final és un poc buscar en la història de cada cultura. Clar, sí, en realitat sí. Tenim la sort de ser cada una de... Bueno, Catalunya... Això és xulíssim. Això està molt guai. És molt guai perquè de repente passen aquestes coses, no? Sí. Rollo, la Clara em diu, hòstia, pues hi ha una cançó que parla d'això, i dic, hòstia, nosaltres tenim el mateix, però ho diu d'esta manera o de l'altra manera, no? I és molt bonic. Sí, fem recerca, fem mogolló de recerca, fonotoques de material, pues llibres, de tot, i anem passant-nos entre nosaltres i anem... Que xulo. Sí. Pues, vale, jo, bueno, al final un poc el que volíem fer és parlar de llegendes, però també parlar, pues, un poc el que has dit, no? Que al final la música tradicional ara mateix no se parlen dels mateixos temes i nosaltres creiem que en el tema de les llegendes també continuen havent llegendes modernes, però amb diferents formats i amb diferents temes i preocupacions. Entonces, jo pensava que Carmen estava preguntant-se pel motiu de les llegendes i jo pensava, vale, és que els missatges en cadena que hem vist en el tuit inicial també tenen com diferents motius, o sigui, t'obliguen a fer diferents coses, perquè al principi era per por, no? En plan, passa això o a ta mare li passarà no sé què, però després també hi ha altres missatges en cadena que és en plan, dona suport a no sé què, clica en este enllaç, o jo què sé, passen te diuen algo que t'enfada i entonces l'has de reenviar perquè estàs enfadat, no? O sigui, busquen com diferents motius. La emoció més... Sí. O si és supersticiosa i ta pare algú pel carrer i et diu si no em pagues tant, li desitjarem mala sort a tota la teva família, no sé què, tinc un amic que li va pagar 100 euros a una dona. No! Perquè li va dir que li llegiria la mà i li va llegir la mà a ella, a sa mare, a la seva germana, i després li va dir que li havia de pagar 100 euros perquè si no, tot això que li havia dit, la bona fortuna que li havia dedicat, se n'aniria a la merda i tindria mala sort per a tota la seva família. I claro, si tu t'ho tragues és com merda, si alguna volta em passa alguna cosa serà perquè no hauré pagat estos 100 euros. Total, i és que poca broma, jo me'n recordo la primera excursió que farem, jo soc de València, la primera excursió que farem al Carme, com al centre i tal, que érem molt menuts, jo me'n recordo que les profes mos avisaven en plan, perquè n'hi ha com, és molt habitual que n'hi hagi com, sobretot senyores majors, que van com en el Romero sí, i que van com intentant, i me'n recordo que l'advertència era, cuidao, no vos toquen, perquè si vos toquen haureu de pagar perquè si no vos amenaçaran en algo. Entonces és com, aneu en cuidao. No mires, tu no mires. No hagas contacto visual. És com que socialment les tenim com super en plan, estas locas que se passegen per ahí, però realment
en part tots els tenim una mica de por, és com, cuidado, saps? A mi m'agradaria ser igual de lista que elles i fer exactament el mateix, enganyar a qualsevol hombre por ahí, que m'encuentre por la calle, que no tinga ganes de dir-li qualsevol tonteria d'estes i venga, que me pague. Entonces, jo sí que me preguntava també per, trobant això, no? Que n'hi ha diferents com motius que aplenen aquestes emocions, també és com... he pensat molt en la por com a mètode de control social, perquè al final, pues això, aquestes senyores mitjançant la por fan que els pagues, però molta gent gasta la por per a que la resta fem coses o estem obligats a fer segons quines coses, no? Entonces, jo estava pensant com a control social, o sigui, també en València, jo me'n recordo que quan estava en el col·le, va haver una època que es va difondre per ahí el rumor de que si anaves al carrer de la Pau n'hi havia com bandes de latinquins que te feien la sonrisa del pallasso. I jo vaig aprendre el que era la sonrisa del pallasso per ahí. O sea, jo també vaig aprendre això en el col·le. Que sí? O sea, a Burjassot va arribar això. Era la sonrisa del pallasso i la corbata. Sí, també. molt bé. Hòstia, que fort. I estàvem ahí en 10 anys pensant, hòstia, això és el pitjor que me pot... O sea, és molt probable que jo muera per una sonrisa del pallasso. Sí. Hòstia, Si no ve el coco de nit, de dia me faran. A més, és que me'n recorda hasta el procediment, que era que en una targeta de crèdit o no sé què, hòstia, se la posaven feien un ahí, mini, por favor, te posaven llima. Ai, que vols dir una cosa. Vale, perdón. Bueno, Carmen, lo siento, a mi és que m'agrada. Claro, te posaven llima i com de la reacció te feies tu el tall. Hòstia. I és com que se t'obria així en una ferida. Ai, això no ho vaig viure. Però vaig viure una època en què el meu col·le es va escampar per ahí que si entraves al quarto de seu, apagaves la llum, miraves a l'espill i dies 5 voltes un nom que no sé si era Talia o no sé què, t'apareixia per l'espill i mos clavaven totes les amigues en plan, va, esteu preparades? Va, mirem a l'espill, sí, Talia. No, i al final no arribaven a dir mai 5 voltes Talia, però jo què sé, igual mos haver aparegut ahí. És que és això, que és com que són coses que no se les acabem de creure, però estan ahí. I jo pensava que moltes vegades totes aquestes històries estan molt ubicades en un lloc, el que estàvem dient antes també d'estar arrelat molt a un espai. I és com també, a través de la por i el control social, com el guiar a la gent segons a tindre por a segons quins espais públics o a no eixir al carrer, perquè també tenia una altra puntada, sí, quan estàvem estudiant nosaltres en la carrera, que estàvem l'Esquei Báñez, també va haver una temporada que n'hi havia com el rumor entre la gent i entre xarxes que s'estava fent un experiment social i entonces n'hi havia un pallasso, com muy diabólico, que se dedicava a perseguir a la gent que eixia molt tard de la uni. Entonces, claro, jo va haver una època... És tan absurd. Tan contenta de viure al marge de tot això. Pues jo va haver una època que si m'havia de quedar molt... O sea, en la biblioteca hasta que tancara o algo, me cagaba en plan, es que me va a tocar, es que soy de las personas a las que le toca esta mierda, ¿sabes? Entonces, i jo pensava tota l'estona en això, no? I crec que, no sé si vosaltres teniu com en els vostres pobles i tal, això, no? Llocs concrets que estiguen lligats a aquest tipus de coses de cuidao no t'apropes, o cuidao perquè si fas tal, no sé què. Per exemple, els banys és un exemple, els banys del col·le. Sí, els banys del col·le. Típic lloc del col·le, en el meu col·le també n'hi havia com un quartet, que era no sé què de la bruja, i ahí no pujava ni Dios. O sigui, jo crec que a alguna de les monges se li va ocórrer de espérate que vaig a... Espera que te dic que no entren. Se m'ha ocorregut la manera de que no puja cap crio ni cria, una bruja i tal, no sé què. Ala, capado, ja ningú pujava. I en Burjassot jo tinc ahí la història de que n'hi ha... Està la casa de Lauri Volpi, que era com un tenor o un cantant d'òpera italiano, que per algun motiu se va vindre a viure a Burjassot, jo què sé, coses que passen. El retiro. Sí. Bueno, pues aquesta casa està com superabandonada, val? I havien posat com a 2 persones de seguretat. Vale? O sigui, perquè és un casoplom, però està... O sigui, 2 persones pagades a jornada completa per estar ahí. Efectivament. Vale. Això jo no sé fins a quin punt és cert, vale? Però el cas és que sempre n'hi havia 2 homes de seguretat perquè no es colara ningú i tal i qual. Què passa? Que se va començar a expandir el rumor de que ja havien mort 2 per la nit. O sigui, que va morir uno, que el van canviar, que al temps va morir l'altre. Ah, els de seguretat, pensava que eren xiquets. No, els de seguretat, en plan, n'hi ha algo malévolo en la casa que els de seguretat que passen allí la nit pues acaben morint. Entonces, què passa? Que si jo en algun moment m'haguera vingut la idea d'entrar a eixa mansió tan xula que n'hi ha en Burjassot antica, moníssima, ja te dic jo que se m'ha acabat. O sigui, jo crec que ahí el dueño de la casa va dir, mira... En plan, Securitas no, leyendas contra los ocupas. Literalment, leyenda antiocupas, literal. És heavy, perquè aquestes històries fan com, no sé si a vos passa, però fan alhora por i risa, no? És com, inclús les pel·lis de por, que les veus i t'assustes i et pixes
de risa. No me Bueno, passa. a mi no me passa. No me passa. Jo només he vist una pel·li de por i és La mujer de negro, perquè així el de Harry Potter i vaig estar mogolló de temps imaginant-me que la mujer de negro estava en la part del meu quarto i jo tindria com de 15 a 20 anys. No, és que és veritat, jo, 25 anys, continuo sense poder veure pel·lícules de por perquè jo de nit tinc moltes pesadilles. Literalment, l'última sèrie que m'he vist és la de La Guàrdia Urbana, el crimen este de la Guàrdia Urbana, que se diu El cuerpo un llamas. Vale, pues jo no paré de somniar en això. I no és de por, o sigui, Però si és un crimen passional. Sé, però jo somie Bueno, passional. que eixa dona se carrega gent del meu entorn. No sé. Amor! Úrsula Corberó. És molt diferent veure una pel·li de por acompanyada o tu soletes. Si estàs tu soletes sí que és com... I d'adolescent i tot en les amigues, és que no he pogut mai. O sea, traumatitzada. Ja. A mi sí que me molin, jo sí que tinc un poc el que diu A mi Sandra, és que és que un no. poc... te fa por, però a la vegada és molt ridícul, entonces És te fa claro, risa, saps? I en claro, aquestes claro. històries passa el mateix, que és com jo ara mateix en 25 anys no sé si m'atreveria a entrar en la casa esta de Lauri Volpi. Jo t'he dit que no. Però ho penso i me descollone, perquè és com, hòstia, és que és absurdíssim. Somos tontos. Com és que s'han mort? És impossible. Total. Però jo no sé si entraria, ¿sabes? Però lo que pueda passar. Total. Jo la veritat és que en el meu poble estava pensant i sí que n'hi ha com una llegenda de que abans de que arribara l'electricitat la gent de nit no eixia de casa perquè deien que s'escoltaven cadenes i com ruïdos de fantasmes. I És que, deien que o sigui, lo que deien és no eixiu de nit perquè vendran les almiques. Les almiques. I, bueno, a veure, això ja és que més que llegenda és una història popular i és que un dia uno va eixir en una escopeta. Oh, wow. Giro dramático. Li va disparar a l'almica i era Però que és una almica, és una persona. una alma Almica. Alma pequeñica. almica. Ah, vale. Claro, És blanquer, és un monstruo. li va disparar i, clar, seguint el rastre de sang, se'n va adonar de que era un veí del poble. I quan va... Que mal. I quan va vindre l'electricitat ja van desaparèixer les almiques. Clar, el veí va dir, mira, ja m'han matat, ja no cal. Les almiques ja no. És Però, heavy però quan hi ha un element, bueno, quan està la por entremig, com la imaginació s'expandix, que flipes, no? De repent, Total. jo que visc a una casa de camp soles Buah. i alguna volta de repent, a més no tinc veïns, o sigui, estic completament soles a l'hivern allà, de repente sent que algun ruïdo que podria ser, jo que és una rata, O a mi me passa Vivint al quan la camp. fusta com que se dilata per la calor, jo ja m'assusto. Claro, crac, ruïdet per ací, ruïdet per allà, i tu dius, buf, venga ja, hay ladrones, hay no sé què, es dispara la imaginació. venen a per mi. I també, Un motor ahí. jo pensava que depèn molt del context, perquè és això, o sigui, les pel·lícules de por estan fetes també d'una manera que és com, pues això, no? Si la veus soles no és el mateix que si la veus acompanyada, o este tipus d'històries, si les contextualitzes, és com que tot necessita un context, i per exemple l'Església gasta molt per a fer por, també gasta molt el context, en plan, coses com molt més gran que la gent perquè la gent se senta menuda, o la veu de qui fa els discursos en les esglésies també és com molt més... No, és com crear tot l'ambient per a que te faça por algo, per a potenciar aquesta imaginació un poc. Pues a més de les llegendes, bueno, hem parlat abans també de rituals místics, no? Com podem dir... Bueno, no sé si l'horòscop és un ritual místic, però en este capítol l'anem a fer com que sí, no? Sí. Jo que sé, un Hi ha poco. gent que s'ho pren molt en sèrio. Sí, per això. Clar, i després també tenim com, rotllo, en el segle XXI seria el tema de l'horòscop i tal, però abans, pues, per exemple, l'estar presa d'ull i totes aquestes coses, no? A mi me fa la sensació un poc que, a banda de les llegendes, també tenim este tipus de rituals místics que moltes vegades l'usem com per a justificar que controlem les nostres vides. I estava pensant, i no sé si, bueno, alguna vegada vos han fet lo que és la presa d'ull, en plan estar presa d'ull? Què? Tomada de ojo. ¿Es algo que te abren al mal de ojo o algo de eso? Sí, Rollo tan... clar, tan tirada- Ah, ma vale, abuela, vale, per vale. exemple, Vale, lo que vale. me feia era que, clar, abans era com, si t'estan passant coses dolentes, jo, per exemple, la setmana que me vaig trencar el braç fa 3 setmanes, ¿vale? I jo la justificació, o sigui, evidentment no, ¿vale? Però abans de trencar-me el braç, com que sucedieron muchos acontecimientos negativos, com per exemple que s'inundara Radio Godella y no poder grabar así el primer episodio de la temporada, y yo, Jordi d'alguna pasa Al forma... Jordi le ha dado igual, Le ha ¿no? dado igual, Marina? no me está escuchando. Literal. He fet referència a la gran catàstrofe.
se la pela. Pues això, un poc com per a llevar-li un poc de ferro a l'assumpte de totes les desgràcies que m'estaven passant, era com, vale, estic la 12 en el rànquing de l'horòscop i no passa res, o sigui, totes les desgràcies estan justificades, fins que al final, o sigui, el divendres se suposa que s'acaba el rànquing de l'horòscop, pues el dissabte me vas trencar el braç i ahí ja no estava la 12. El cas és que... O sea, Esperanza Gracia, te has equivocado. Clar, el cas és que dius, vale, suena ridículo, sí, és ridículo, vale? Però a mi, per exemple, me fa gràcia perquè és un poc extrapolable a, per exemple, les nostres ueles, bueno, no sé si les vostres, però la meua era com que quan tenia una mala temporada me deia, espera que te vaig a fer la presa d'ull, i me feia com unes oracions en aigua i en gotetes d'oli, o sigui, ella rezava i feia això i tot començava a anar millor. A mi això em fascina, o sigui, em flipa. En el meu poble també n'hi ha aquest tipus de rituals que es veu que funcionen, no sé, al meu poble estava lo del trencar l'enfit. Ho anava a dir, a mi m'ho contaren l'altre dia i pensava que s'estaven quedant en mi, però no. És real. O llevar-li el sol del cap quan tens... Bueno, que jo no m'explico això, però... Contexto, jo no m'estic enterant. Al meu poble es trenca l'enfit, no? Això què vol dir? Que és quan un xiquet o una xiqueta, o qualsevol, pot ser adults també, no? Estàs, que no pots menjar perquè estàs com... Enfitat, estàs ple o com tens la panxa que estàs unflar i no menja. Clar, normalment en xiquets i xiquetes es preocupen més perquè es poden desnutrir o això. Matia sempre portava els meus cosins a la fornera, a l'Assumpción, per a que li trencara l'enfit. Entonces anaven allà al forn, se sentaven una caireta, la fornera davant d'ells, i es posaven un mocaor del pit a... o sigui, el meu cosí o la meva cosina s'agarraven al mocaor per un extrem del pit i la fornera per l'altre extrem. I anava resant. En el colze. En el colze, sí. I en el colze anava agarrant el mocaor, i és com si la distància del mocaor des d'un puesto a l'altre canviara. Anava canviant, segons tot el ritual que feia. Al final arribava un punt en el que ja se li havia trencat l'enfit i el xiquet tornava a menjar. I Matia dia que funcionava perfectament i el xiquet de sobte, altra volta, torna a menjar tranquil·lament com si no haguera passat res. És que són coses que no tenen explicació científica tampoc. En plan, pots dir, vale, això és un tal, no m'ho crec, però és que... A veure, suposo que serà algo paregut a l'efecte placebo, no? Sí, total. Vas ahí, t'immerses dins d'esta fantasia, no? I entonces, pues, tu mateixa t'ho vas creguent, no? Que ara ja se t'ha passat el cuento, no? Mercurio retrogrado. Clar, és igual. Estic desficiosa perquè tal, pues ja està, i entonces ja tens una justificació i quan això baixa, tu ja veuràs la llum altra volta. Tot el rato justificar que controlem les nostres vides mitjançant aquest tipus de rituals que, bueno, efecte científic, pues crec que no està avalat científicament que té un efecte real, no? Però és com autoconvencer-nos de que realment... Efecte científic, ¿pa què? També. Buscar una justificació científica. Si funciona i et va bé. Què és l'altra cosa que has dit de llevar el sol? Has dit llevar el sol? Llevar el sol del cap. Es veu que és una cosa que només sap certes persones i només es pot passar aquest coneixement en un dia concret de Pasqua. En un dia concret, que la lluna estiga no sé quin punt, no sé quantos, i que siga tal dia, i només aquest dia tu pots passar-li aquest coneixement de com llevar-li el sol del cap a algú, a un familiar teu o a qui siga, no? I entonces és quan a tu et fa molt mal al cap, tens migranyes, ja es va repetint com el mal de cap. Pues imagina't, ta mare li diu a la Conxa que sap com llevar-li el sol del cap. Claro, és que lo que és guai és que per una banda estan com els remeis d'abuela i per altra banda estan les persones concretes en cada poble que saben fer aquestes coses. Sí, però és que este és més fort perquè per a que funcione este conjur, la persona que té el sol al cap no ha de saber que li estan llevant el sol del cap. No ho sap, o sigui, de repent, ma mare diu, la meva filla té el sol al cap, vale, doncs li ho dic a la Conxa, en secret, la Conxa li lleva el sol del cap a la xiqueta i de repent la xiqueta diu, ai, ja no em fa mal al cap, ja estic millor, ja està. Pues ahí el placebo no funciona, ahí el placebo no funciona, clar, perquè no ho saps. Jo, a mi, lo de la presa d'ull també me passa, i és el que comentaves, és com que se fa una oració que sol se pot passar a persones el dia de Pasqua, perquè si no ja no funciona, no sé quin dia de Pasqua és, però és com eixe dia concret i te l'has d'aprendre i no te la pots apuntar. I a mi me passava també, o sigui, és com que les gotes, vull dir, tens un got en aigua i quan poses la gota d'oli, si
se desfà és que estàs presa d'ull i has de fer l'oració totes les vegades, o sigui, repetir-la fins que isca com redoneta. I si és redoneta la primera és que no estàs presa d'ull. Pues sempre coincidia quan estava passant una mala temporada en que la gota se desfeia i després tot m'anava millor. Sí, funciona, Mari, funciona. Pues jo lo que estava dient de l'horòscop, de que necessitem coses per a justificar-nos i tal, estava pensant, és que ara, per exemple, en TikTok està super la moda esta de manifestar coses, perquè si manifestes coses, pues, de dir-les al final l'univers t'escolta i se complixen. I claro, a mi això me genera com dubtes perquè, no sé si heu vist el vídeo este de Andrea Garte, que està com cridant en el cotxe, tu puedes, puedo con todo, no sé què, i és com, me ratlla molt perquè crec que és o sea, tota la cultura esta de xiques que mostren en TikTok com són tan productives, com els va tot bé en la vida i tal, té un tufillo a neoliberalisme de, com, és com que tu eres culpable de lo roïn que te passa, i si te passen coses roïnes en realitat és perquè no estàs manifestant suficient o perquè tal, no? I entonces és com, realment l'horòscop és una mica, és com la carta de salvació a esta ideologia tan neoliberal, perquè és com, pues, si t'estan anant malament, potser no és perquè no estàs manifestant suficient, sinó perquè eres de classe humilde i no tens els recursos per arribar on t'has posat, no? Entonces, me fa gràcia perquè l'horòscop és com la carta que és anticapitalista i tot, ¿sabes? Res és culpa meva, és tot la lluna o l'horòscop. Claro, total, o sea. Total. Però bueno, llevar-te la culpa a tu mateixa igual a vegades te pot anar bé. Lo malo és que tu li dones la culpa a l'horòscop perquè estàs en l'última posició i no a la empresa que t'està explotant. No, és veritat, no, total. Ojo, cuidao, amigues. Hi ha que saber a qui donar la culpa. Total. Sí, és veritat. I després també és graciós perquè tot això, o sigui, bé siga les llegendes o rituals tradicionals o bé siga els més modernos, és graciós perquè acabem sempre, bueno, sempre no, però moltes persones acaben fent cas per el fet de dir vale, és que no me costa res, per tant, el que deies abans de... Bueno, no me costa res, no, me costa 100 pavos en el cas de la mà, però és de veres que per prevenció sempre, pues a lo millor mos arriba una cadena i diguem, jo ja no ho faig, he de dir-ho. Crec que ho he fet molt poques vegades en la meva vida, però és de veres que de vegades t'arriba una cadena i dius, bueno, és que no me costa res reenviar-ho. I així me curo un poc en salut de... Sí, por si acaso. I sí. Ho fa moltíssima gent, A més, hòstia, és que a mi me fa molta risa perquè em sembla un poc ridícul. Oye, que cada una, Però la típica història, en plan, això que han posat en les històries que tu pots compartir una foto i tal, que posa, una foto de pequeño o mal mes. Sí. Eso té molt, foto de pequeño. Tinc un comentari. Així és, superstició o narcisisme? Perquè, clar, a la gent li agrada molt pujar fotos de xicotets, perquè si fora foto de tu dedo gordo o mal mes de... No sé si lo subirían, També n'hi hauria gent que ho pujaria, seguríssim. Jo he de confessar que jo, per exemple, soc super hipocondríaca. I va haver una... Quan estic estressada o tinc molta ansietat, pues, com a que l'ansietat tira per ahí per la hipocondria. I va haver una època que me pensava que anava a morir-me de mogolló de coses, en plan... Cada nit, quan no podia dormir, és com que entrava en això, no? De, vale, pues, si no puc dormir és perquè segur que me passa no sé què, no sé quantos. I vaig començar com... Sabeu lo típic de tocar fusta, de fer així? Pues sempre de fer com així i així. I antes de dormir sempre repetia, en la moda esta de manifestar, que jo ja ho feia de antes, sempre havia de repetir en plan, estoy bien, estoy sana, estoy bien, i si no ho feia com 5 vegades, que estic pensant que això és un poco de toc, sí. Però no passa nada. Jo ho he fet també. Sí, però que, vull dir que, i era com coses que me vaig inventar jo, perquè era com, vale, si faig això me puc adormir, saps? Que és com que també cadascú acaba tenint les seues... Són mini-rituals, realment, com rituals personals. Sí, total. Claro. Mon pare, m'abuelo es va morir quan mon pare era prou jove i sempre m'ha dit que ell sempre ha pensat que no se n'havia anat del tot, que sempre ha estat present en la seva vida, ja siga en forma d'àngel o el que siga, no? Que ha estat al cel. Mon pare no se'n va anar mai, sempre estava al cel i estava en mi mirant... Vull dir que forma part de la fantasia de lo que tu vulguis, no? Però si t'ajuda a tu a seguir endavant, pues jo què sé, pues xica Mari, pues tira-li, no? Totalment. Jo, per exemple, no crec en Déu, però el que estava comentant Marta m'he recordat que jo fa anys, i no fa molts anys tampoc, me vaig obsessionar moltíssim una època en què li podia passar alguna cosa a alguna persona del meu entorn, i jo abans de gitar-me, tots els dies repetia en plan de, li demanava ¿sabe usted quién? O sea, yo no lo sé. Deia en plan, per favor, que no li passa res, ni a ma mare, ni a mon pare. O sigui, tots els dies, i a més era com en el mateix ordre, en plan, havia assimilat un ordre, ni a ma pare, ni a ma mare, ni a ma germana, ni a ma gossa, ni a ma abuela. Però és que a mi em pareix això superpreciós, realment, no? Com el fet de
que tindrà moltes merdes la religió cristiana o el que vulguis, però el ritual d'anar-se'n a dormir cada nit, no?, que fa ma abuela, i agrair tot el bo que li ha passat, i desitjar que li passen coses bones a la gent que estima, i que o que seguisca la plenitud en la seva família, a sa casa, agrair i demanar és com este ritual de cada nit quan em vaig a dormir. A més de que et calma i és com un mantra en el que tu vas entrant, és preciós i superpoètic, no? És com... No sé, ojalà tinguera jo aquest costum també. Igual que això de resar per algú, perquè això que estaves comentant, me recorda que ma abuela també ho fa. Si jo vaig i li conto, ai, pues tinc una amiga que li ha passat això. I diu, com se diu? Que vaig a resar per ella. Una vela, a posar una vela. Jo me'n recordo que molava molt en època d'exàmens, com que és molt típic que les abueles posen veles, ciris i tal. I és molt graciós perquè me pareix una manera superxula de com connectar com a la xavaleria i xina menuda i tal, que estan com superestressats en els exàmens, i està els pares que estaran com modo autoritaris estrictes i l'abuela que està en plan posant la veleta. És superguai. És una mostra d'amor molt xula, molt mística i molt guai. I a més, és molt curiós com moltes vegades no creient en aquest tipus de coses, en l'horòscop, en manifestar, en Déu, moltes vegades per prevenció i per dir el fet de no me costa res, pues gitar-me i agrair tot el bo que m'està passant i demanar que per favor no li passi res, o posar una vela que a lo millor sé que no fa res, o fins i tot és que no crec en Déu o el que sigui, però pense que n'hi ha algo que a lo millor m'escolta i si no ho faig pot ser passar... És que al final eres tu mateixa la que està enviant aquesta energia, no? Com de voler-li el bé a algú, no? I al final, sense quasi fer res, només que estigues emanant aquesta energia i estigues com desitjant-li la bondat i la sort a una persona, pues, després en les xicotetes coses quotidianes que vas fent, ja estàs ajudant a que li vagi bé, no? Total. És el karma, també. Tot l'esto del karma també va un poc en aquest sentit. Pues, nosaltres tenim una de les seccions que es diu el consultori, que la volíem recuperar una mica, i bueno, vam preguntar fa bastants dies a la gent de xarxes i tal, quins mites quotidians tenien i els feien por, no? I els feien una mica per de l'ICC o por Siaca i tal. I entonces, mola molt perquè ens han contestat coses que jo no coneixia, per exemple, ens van dir, obrir la nevera descalç. Encara em dona mal rotllo perquè ma mare s'ha passat la meva infància a alentar-me després d'obrir la nevera descalç. Que jo això no ho coneixia i he buscat. Jo sí. Sí, a mi sí. És per l'electricitat, com que diu que... Sí. I jo d'això me vaig a recordar que jo quan vaig començar a treballar en música, de vegades te trobes com de vegades els escenaris no estan ben muntats o les condicions són un poco dangerous. I me van contar també que no sé qui, també, que de vegades has de buscar com la toma a tierra o no sé què, perquè tens el perill que si fas un concert descalç també te pot donar corrent i va haver un músic que l'havia palmat per això. I és com, has d'anar sempre en sabates dalt de l'escenari. Sí. Bueno, sí, estan muntant i coses... Ja, és que... electricitat pel mig. Clar, i jo penso, a lo millor un concert de música no, però ballarins i tal, és com, hòstia, cuidao, o sea, ha de ser xungo. Ja. Vull dir potser no estan tan envoltats de... Vull dir que si de repente... No sé. Jo crec que aquestes històries, en plan, lo típic que ta mare te diu, no vagis descalç, perquè clar, sempre vas descalç. Jo crec que alguna mare en algun moment va dir, si obres la nevera descalç te donarà, i ahí ja, en plan, la por, i ja se queda, i ja per tota la vida, perquè esta persona comentava que encara avui Sí, claro. Y damunt, a mí me parece que es un poco la estrategia es un poco chapa y turra, pero la desinformación y els bulos funcionen igual, perquè això jo ho vaig buscar i claro, és en plan, vale, si tu estàs en una superfície i la electricitat no està ben conduïda, òbviament si estàs descalç te pot donar una descàrrega, a dir, eso passa. I entonces és com gastar una cosa que és veritat per aguantar una cosa que és mentida, que és com, també funciona així. Vale, pues una altra que tinc és... quan tens un pensament xungo del palo que algun familiar és molt així i de seguida busca tocar fusta i quan un gat negre passa per davant em posa de costat. Això jo no ho sabia. No va passar res, però sí. És que són tot aquest tipus de coses. Jo quan veig un accident també faig lo de... O sigui, i me van dir que si no n'hi ha fusta te pegues com 2 colps al cap. Jo faig així. I jo estic obsessionada. Sí? Jo sempre faig cap quan i fusta. Veus un accident, quan tu vas conduint i veus un accident. Sí, faig així sempre. Mentre condueixes? Eso produce accidentes. De todo hay, la verdad. Home, però tinc una... Ara mateix no, però normalment tinc una mal volant i l'altra faig així, si la tinc lliure. I si no, quan passe. I lo dels gats a mi me sap fatal, Pobrets. Ja, pobres gats. O sigui, els té com mini dimonis. A mi me pareixen els gats negres són els més elegants de tots. O sigui, m'encanten. Són panteres minis. Pues la gent les té. Fa poc vaig coincidir, per motius de la vida, vaig estar xerrant en una xiqueta que té com
16, 17 anys, i me va dir que la moda d'ara era quan miraves l'hora i era com el mateix hora número. espejo, no? Exacte, que també se feien així. En sèrio? Sí. I ara me l'ha pegat, en plan, tu veus lo de si no ho fas. O sigui, realment no és que m'ho crega, però... I sí. Saps? I és Molta graciós. gent gasta les hores espill per demanar desitjos. En plan, i a més la gent s'obsessiona molt en els números. Els números també és una cosa que històricament a la gent li obsessiona. N'hi ha una religió, la Numerologia, numerologia, sí. que en Estats Units té molta penya en molta pasta que està I hi a ha una tope. pel·li d'un senyor que s'obsessiona en un número. Bueno, el cas és que quan la gent veu les hores espill, com que aprofita per demanar un desig. I la gent s'obsessiona i és com que tot el rato les veu. En plan, Jo les estic igual, veient tot el rato. Veus? En plan, no estàs mirant l'hora i de sobte la mires i són les 14 i 14. 21. I Que no, ja me n'aniré de sillo en... Anem a transmetre un muntó de... tu no facis així en el cap, tu demana un desig, que és molt I hi ha bonic. gent que fa com en els dos dits així, no sé molt bé què significa, però fa com els cornos en el cap. Variaciones de... Tinc la última que mos ha dit la gent, així que m'han molat, és... No sé si, Sandra, tu coneixes lo del fil de les formigues? Què vol dir lo del film de les En formigues? plan, Jo sí és no que jo no ho coneixes. coneixia, però més d'una persona mos ha ficat que com a que es va fer viral, crec que era, no sé si era un fil de Twitter o una història que es va donar en internet, que una xica deia com a que havia estat assentada en la gespa i li havien entrat formigues per xixi. I no sé què passa després perquè no vas voler indagar més, però la gent estava obsessionada en aquesta història. Això ha sigut una de les majors pors de la meva infantesa i adolescència. Sí? Vos ho juro. Que No és de tendrà. Twitter, perquè quan jo tenia No és de 8 Twitter, anys no claro. hi havia Twitter És el i a més mi antiga. ja me donava cosa. Algú m'ho contaria o tal, i era cada vegada que anava a la piscina o alguna cosa així, m'havia de posar la tovallola o alguna cosa per seure, perquè dic, les formigues se me clavaran pel xixi. Un Pues por... si se te claven tornaran a eixir. Ja Claro, segur. què passa si se te És que jo m'he Home, quedat pues com que en la està segona feo, part. saps? O sigui, dona Veure, te cosa. podran crear una Jo crec que és- infecció o lo que siga, en plan... Claro. Però No. vull dir... Però com se te va tantes clavar coses una pas- formiga pel Sap, xixi? A veure, No, però... però- ¿No veieu Mil maneras de morir? Ella, Sí. la que No, le gusta. ves, no. Pues es como un caso entre 80.000 millones. ¿Pot pasar? Sí, no te va a pasar. No seré yo me puse la tovallola per O sí, quizá. Claro. Igual fa gustet i tot. No. Bueno, algunes de les llegendes estes i els mites que ha comentat Marta pareixien digitals, perquè lo de les formigues hem dit seria un fil de Twitter. Pista no, perquè jo de menuda ja les havia escoltat. Però es va fer en Twitter, vull dir, nosaltres teníem internet. Això se no? rescata i se puja a Twitter, és També que clar, veres, claro. sí. Bueno, i n'hi ha també unes quantes històries que sí que són, aixina de por i llegendes i tal, 100% digitals, val? Que és un poc el que se coneix com a creepypasta, que és un poc el tema del copiar i pegar, en plan copy-paste, claro. però creepy, en plan històries de por. Entonces, ¿qué El pasa? nom Que buenísimo, son- buenísimo naming, te lo Es un naming de la hòstia, me encanta. En plan, algú s'inventa una història pues, en alguna xarxa social, la gent li mola i comença com a replicar-la i a introduir més coses creepy, en plan, per fer-la més que creepy cada literalment vegada. és com se generen les llegendes en pobles, modo Tal algú qual. conta algo i la gent li agrada i comença a fer-ho seu. Pues a mi això és una cosa que m'apassiona, perquè és com literalment fer lo que es feia als pobles, però completament en digital. Vale, pues vos he buscat 2 creepypastes d'estes que van succeir més o menys en 2016. On estàveu vosaltres en aquesta època? En plan, què era de la vostra vida? Per contextualitzar un poc. Nosaltres Primer començàvem la carrera. d'universitat, sí. Sí, nosaltres som 2016 primer any. Jo l'acabava. Tu l'acabaves. Universitàries, generalment, Tu podem estaves dir. en Barcelona, en aquesta època. Vale, vosaltres vos en recordeu d'eixa època com eren les xarxes i què se feien xarxes? Vos sona el tema dels challenge? El challenge de... el mannequin challenge, el challenge de, Ah, sí? de tirarse El per de ballar. damunt. El Guai, dels del gels, cubo, el del gel. cubo. Mm. O sigui, estava com super normalitzat, en plan, Sí. la gent bàsicament pujava challenge. En Som plan, ridículs, com a societat. Som és que absolut- som lo pitjor. Som absolutament gilipolles. Es que sí que somos. Total. ¿Vau fer alguno de estos? Jo Jo. recordo que en la universitat jo he arribat a fer el Mannequin Challenge. Este, Jo de no, classe. jo Quin no era? fem És que no me'n ninguna. recorde El de d'eixe. quedarte con maniquí. Sí, era que sonava una música i gravaves un vídeo i tot el món s'havia de quedar quiet. Però això estava divertit, no? Estava divertit, Claro. estava divertit. Jo no ho vaig fer. Ni el del cubo d'aigua en Tampoc, gel ni mira, res. sí, No, no. tampoc. Cubo d'aigua en gel.
Que va començar en plan per a l'Ela, i després la gent, l'Ela se la pelava. Veus el que he dit antes? No només la por, sinó per donar suport a causes. Sí, molt bé, totalment. Bueno, doncs vos vaig a contar dos històries, ¿vale? I me comenteu, si les havíeu escoltat, si vos sonen, si no, que és un poc este rotllo, i a més estan molt relacionades en el tema dels challenge, ¿vale? Una és la ballena azul / balena blava. Això vos ha de sonar perquè va ser un terror. No sé si vos en recordeu que era un challenge, que l'última era com fer uns passos, no? I fer un ritual, i l'últim era com llevar-se la vida i suïcidar-se. Eren uns reptes, en plan d'anar tallant-te, de fer no sé què, sí. Molt creepy. Superturbio. Molt creepy. I damunt, com tocava el tema del suïcidi, que en 2016 el rollito salut mental i tal tampoc estava molt en la onda, era tope tabú, o sea, es veia com una cosa en plan atrás. Damunt tabú, tema suïcidi, tema mort, claro. Tot en general, no sol salut mental, que és com... Buah. Pues vos vaig a contar un poc, perquè he estat investigant, què collons va passar aquí o què se pensa que va passar. Perquè, clar, a nosaltres, així, ens va arribar un poc l'eco. Challenge que busquen que te mates. És que, claro, era un poc ese discurso. Claro, necesito contexto, en plan, què passa per a que un xaval acabe suïcidant-se? Pues el que va passar és que es van suïcidar 2 adolescents a Rússia, un país on s'ha de dir, tampoc la salut mental en els joves, tampoc és que estiga molt tal, ¿vale? I se va descobrir que les 2 xiques estaven en foros d'internet similars. ¿Vale? Evidentment, eren foros d'internet de joves que parlaven sense tabús del suïcidi, cosa que per algun motiu als adults els va pareixer com, oh no, brujeria, saps? Entonces és com, clar, realment elles estaven en foros un poc per a parlar d'estos temes y para... En plan, I need help, no sé dónde hablar de esto, claro. ¿Qué pasa? ¿Dónde ve lo de la balena blava? Pues que la balena blava se gastava en estos foros com a exemple d'animal que quan és molt major o quan se diu que quan està trist se va ella soles a les platges i se deixa morir, ¿no? Entonces se diu que la balena blava se suïcida, o sea, és un animal que pot arribar al suïcidi. Entonces se gastava un poc com de metàfora o una manera de parlar con sense tant tabú del tema del suïcidi. Què passa? Que a la gent se li va començar a la pinza, perquè això va eixir d'eixe cercle on se parlava d'això contextualitzat i la gent va començar a relacionar balena, suïcidi, malos rotllos, internet, foros. Sí que és de veres que va arribar a haver un home que el processaren per això. En plan, sí que n'hi havia gent que després va aprofitar i per algun estrany motiu va començar a incitar els joves com a suïcidar-se. Però jo crec que en cap moment s'ha pogut verificar que havia un challenge. Que n'hi haguera un challenge que l'últim pas era això. A lo millor en algun moment algun pinza ho va aprofitar això, però realment és que és molt fort, i és molt trist, perquè a nosaltres ens va arribar com la histèria col·lectiva i realment eren adolescents demanant ajuda. És que és molt terrible. I a mi això me recorda molt que perquè ara ja no se dona tant perquè tenim Twitter, Instagram i tal, però antes estava com tota la cultura dels blogs i dels foros on podies parlar amb gent, en plan comentaris largos i tal, i no només això, sinó que per exemple, en qüestions de TCAs, n'hi ha un muntó de blogs que inciten i te donen exercicis i proves i tal per a fer-te més prima o per a tal, o per a que no se te note i coses així, i és superperillós també. Vull dir, això no és un grup de gent demanant ajuda, això és... Clar, és el viu exemple de lo que passa quan no tens accés a recursos i quan el tema és tabú, que sols ho pots parlar amb gent que a lo millor està en la mateixa situació que tu i que no te pot ajudar, evidentment. Què passa? Que al final tot és... Clar, si per exemple en eixa època n'hi havia un xaval o una xavala que estava en una situació pareguda i diu, pues vaig a clavar-me en algun foro a veure què tal, i el que se trobava per la histèria col·lectiva era gent parlant de que n'hi havia un challenge i que tu te podies suïcidar, no sé què, pues que al final és un poc que t'acaba incitant a això, no? Però un poc va sorgir del suïcidi de 2 adolescents i jo pense que els adults no volen veure la realitat que n'hi havia darrere d'això. En plan, és molt més fàcil dir que n'hi ha un loco en internet en un challenge que incita al suïcidi a pensar que a lo millor els joves necessiten algo, saps? I també te dic una cosa de pensar, o sigui, me pareix molt greu per part dels adults de no veure que realment n'hi ha un problema, o sigui, de pensar que els adolescents són tan estúpids com suïcidar-se per un simple challenge. Perquè és com, tio, no n'hi ha un problema de base que està fent que la gent no vulga viure, o sigui, una cosa tan greu com suïcidar-se, pues igual no és per un challenge, saps? Per això vos he posat aquest context de 2016, que era com els adults estaven molt en plan, veus, és que esteu tot el dia fent challenge, no sé què, és que mira lo que passa, que t'acabes suïcidant. Que si fora per un challenge també s'hauria de tractar, vull dir que també evidentment s'hauria de
cuidar això, perquè... I sí, a mi, lo de culpar a un loco m'ha recordat molt a banda de les pel·lis de por, tinc amics que els agrada molt veure documentals de sectes, o sea, en plan com a gènere. Molt guais, I n'hi ha molts casos d'estos també de captació per internet, o sea, de locos o de penya que té una capacitat de convicció que flipes i aconseguís pues, això, en plan, o raptar a xiquetes o que n'hi hagi molta gent que els doni pasta, patrimoni, i és com... És fuerte, però també se creen com tot un imaginari col·lectiu i al final acaba sent com una religió per a molta gent. És que s'aprofiten, bueno, com s'aprofita qualsevol religió, vull dir-te, les sectes i la religió en això tampoc estan tan allunyades moltes vegades, però evidentment s'aprofiten dels moments de debilitat i de necessitat d'aferrar-te a alguna cosa, no? I si ve un senyor que te diu què tal i te promet, pues mira, que la vida t'anirà millor. Una és l'horòscopo, una és altres el loco. Exacte. I les altres van al gimnasio compulsivament. Sí, total. Cada una con lo suyo. Bueno, va, pues us vaig a contar una altra història que va sorgir també en esta època, a lo millor un poquet més tard, val? Però també és d'este timing. Si jo vos dic Momo, a banda de lo que ha comentat a banda Sandra, no vos ve a la ment un bitxarraco raro. El suís. En uns suís molt grans. Sí. És que a mi se me posa... O sigui, és que me dona molta por, ¿vale? Ixa imatge. Bueno, pues jo... A mi me va donar molt fort. O sigui, a mi no me va arribar, jo no l'ubique, no el conec. O sea, pues no el busques. O sigui, vale. Si algú ens està escoltant i diu, ai, no me sona, no cal. Vull dir, així n'esteu bé, no cal tampoc clavar cinistes mogudes. Pues a mi me va pegar molt fort, jo me'l trobava molt com per Twitter en eixa època i tal, i a mi me donava moltíssima por, però mai he arribat a saber eixe bitxarraco què és el que passava en això, en plan, perquè era tan viral creepy. I perquè era tan creepy, perquè la gent el gastava tant. Pues la cosa... és que este bitxarraco asqueroso també tenia aquest tema de que incitava els xiquets, sobretot a xiquets i adolescents també, a suïcidar-se i a fer-li coses males als seus familiars. I, de fet, han eixit moltíssimes famílies, mares, pares, dient no, és que vaig descuidar un moment al meu xiquet de 5 anys i de sobte volia assassinar el seu germà, que és un bebè. I jo, qui t'ha dit això? Ha sigut Momo. I qui és Momo? I en la tablet estava veient un vídeo del que sí, una cosa molt loca, a la gent se li va anar moltíssim la pinza. Pues el repte el challenge, va començar en Japó, perquè un tio, pues no sé si en algun tipus de Photoshop o en lo que s'inventara, va generar esta imatge que dona molt de mal rotllo i la va pujar a Facebook en un número de telèfon. I va dir, el challenge és parlar-li a Momo. Oh, wow. Vale, entonces la gent era com, me atrevo, no me atrevo. Va, me atrevo. Entonces, què passava? Que la gent li parlava al bitxarraco eixe per WhatsApp, que tenia la foto de WhatsApp, que és la que ens ve a la ment, i el bitxarraco en principi arreplegava dades del telèfon mòbil o alguna cosa aixina, i te començava a contar dades de la teva família, de la teva situació, no sé què. Entonces la gent se cagava i era un poc... És el mateix de llegir la mà, si ho penses. És com lo típic que te llances com a endivinar coses en plan... Clar. Tu madre... Clar, que a lo millor se lleva mal contigo. O dius coses ambigües per a que l'altra persona te solte el rotllo. Sí, que és lo de la imaginació, també, que hem dit antes. Pues de repente la Momo esta començava a parlar d'una manera com en moltes paraulotes, en plan com molt brusca, molt violenta i no sé què, i la gent si li començava a anar a la pinza i li començava a dar mal rotllo de veritat. Claro. I d'ahí, per això de lo del creepypasta que va votant de xarxa social, d'ahí va passar a YouTube, en una època on YouTube Kids me parece que no estava implantado todavía. Entonces, clar, mal rotllo perquè li donaven la tableta al xiquet de 5 anys o 6 anys i el xiquet, navegando por la red, navegando en internet, acabava en un vídeo on un bitxarraco asqueroso li deia que havia de matar els germans. Entonces, però vull dir, en 5 anys, és que has dit abans 5 anys i jo he pensat, en 5 anys, saben lo que és matar al seu germà? Igual no, però igual, clar, eren vídeos que ja estaven com fets a postes en plan, per a xiquets. Pues si tens un germà, ves i posa-li la mà, clar, o sigui, a lo millor no li deien assassina el teu germà, però li donaven com instruccions, clar, els pares i les mares completament aterroritzades, i hasta Kim Kardashian, que això és un dato que no importa, però jo el vaig a clavar, va posar uns stories demanant a YouTube que tinguera cuidado en el contingut que li arribava als xiquets. Es que Kim Kardashian es la mejor madre de internet. La magnitud de l'assumpte se'n va anar, vamos, completament, Kim Kardashian. I jo, mira, no vos puc assegurar que el YouTube Kids i això de vídeo creat per a xiquets vinga d'això, però seguro que tu però Kim Kardashian té molt de poder. Però va morir penya per això.
No se sabe, però n'hi ha molta gent... No s'ha reportado. Estic traumatitzada. No t'ho sé dir, però la gent se li va anar moltíssim la pinza perquè és un bitxarraco que dona molt de mal rotllo i imagina't als xiquets. O sigui, si a un xiquet ja li dona por que tu li digues va vindre el coco, imagina't si veu el coco en persona. Sí, veu el momo que li diu. Clar, uau. Bueno, pues ja us he contat això, espero que pugueu dormir esta nit. No ho tinc molt clar, No, però hòstia, me flipa molt perquè és com... No deixa de ser el mateix que comentàvem de donar-li explicació a coses que no entenem, perquè al final eren els adults, veiem com els xiquets o els adolescents se començàvem a clavar en internet pel nostre compte i a entrar en coses en foros que els adults no sabien ni que existien, no? I un poc eixa por dels adults, en plan, bueno, seguro que si pasan cosas malas es internet. El internet está matando a los niños. Pero a mí internet es como un bosque, igual que n'hi ha un montón de... Un poble té mogolló de llegendes de en el bosc del costat, cuidado perquè te pot passar no sé què, pues al final internet ha sigut el nou bosque de la societat. Total, i tots o sea, crec que també hem necessitat crear tota la nostra cultura de llegendes i de mites ahí dins, perquè és un espai on vivim també, o sea que... Sí, total. I és infinito, o sigui, pots trobar-te una casa de xutxeries o pots trobar-te la casa del lobo o jo què sé. La deep web. Bueno, pues parlant de bitxarracos, aprofite jo a introduir la nostra secció estrella. Hem eixit al carrer, ties. Com ja us hem dit, este episodi és una col·laboració amb l'Etnomuseu, així que hem agafat la seva guia inacabada de la fantasia valenciana, on tenen... Quin llibre més xulo. És xulíssim, és que és molt guai, molt recomanable. I hem buscat uns quants bitxarracos, que diria Maria, interessants, i hem eixit a fer un quiz sobre mitologia valenciana, a veure què sap la gent. Així que, dentro putivuelta. La putivuelta. ¿Vos sona lo que es el butoni? Sí. Me sonó de la fallera calavera. Ay, sí. Es como un demonio. De la fallera calavera. No es como un demonio que li furga el cul a la gent o algo, no, m'ho acabo d'inventar. Me sona un drogadicte. No sé per què m'imagino una persona un drogadicte. degradada, digamos. Sí, va, anem a dir-ho així. És un monstre. Se suposa que és l'aparició que ve als xiquets i és per a els xiquets que mengen malament, però realment no se sap quina forma té. La 40 maula. Això vos ha de sonar. Isa sí. Sí. Una cançó. No me'n recordé ara quina, però sí, exactament. I ni idea. 40 maula. Segur que és una dona major, malhumorada, sí, que va furtant a la gent, o algo que està amargada de la vida. És un gat que està en la teulada i que maula. Ah, que maula, i te fot tota la nit, no? Una cosa dices. A mi me sona que és com una llegenda, no?, que va per les teulades o alguna cosa així. Molt bé, molt bé! És una criatura que no es pot descriure. 40 fa referència com a que té moltíssimes formes. Pot ser un cargol, pot ser un gat que va per les teulades. Que canvia d'animal. Canvia, tu veus, és que és increïble. I maula era com de que és malo. Sí, com a que és traïdora i tal. Que a mi la 40 maula me recorda a nivell imatge al gat de Alicia en el País de les Meravilles, perquè crec que en la fallera calavera està una mica també il·lustrat així. Crec que sí. Sí, a mi sí que me sona d'haver-lo vist en la fallera calavera. Una de les múltiples formes és un gat i tira pedres per a que els pares isquen a fora a veure qui està tirant pedres a la casa i raptant en aquest moment els xiquets. Hòstia, que turbió. Si jo vos dic un donyet, en què penseu? Un donyet. Pero que sería como Un doñet, yo me lo imaginé como... una coseta chicoteta. Un duendito. Sí. En un barret. El típic este que te furta llarg. rollo. Va a furtar-te les coses quan te portes mal. Pero también podría ser tipo fada en ales, volant per ahí. És com un enanet xicotet, no?, que va per la muntanya o que viu dins d'un arbre, una cosa així, no? Vale, és xicotet, molt bé, ahí sí, però viu en les cases i canvia les coses de lloc, en plan travieso. Un fantasma tota la vida, un poltergeist d'estos. Ahí está. Vos sona si vos dic berenguera? Hòstia, no. Me sona, però no tinc ni idea. Sí, De què? Què penseu que pot ser? jo crec que és un monstru, no?, mitològic, que habita algunes coves del País Valencià i que se menja xiquets, probablement. A mi me sona un cognom, o sigui... I merenguera? La xata merenguera. We know them, com és tan fina. Vale, pues, i què penseu que pot ser? La xata merenguera o berenguera? No, és que jo m'imagino una taronja, no sé per què. Que no té nas. Bueno, pues vos conté lo que és perquè no has encertat, però bueno, podria ser. És una dona misteriosa que li agradava pintar-se la cara amb qualsevol cosa que troba. I per això la cançó diu, es pinta la cara with no de amb gasolina, trico, tram. El home del sac
Sabríeu dir lo que és? Sí, que s'enduia els xiquets o En alguna un cosa sac, així, no? algo així, sí. Típica. Sí, molt típica, Vale, molt i típica. què du l'home del sac en el sac? Un xiquet. Molt bé, molt bé. Volia veure si La vos única que he pillava. encertat, Molt bé, molt bé. Molt bé. Sí, és un senyoro que va en un sac i s'emporta els xiquets i se'ls emporta en el sac per assustar els xiquets. Que anaves a dir-la, sí. Yo qué sé, el loco del Grindr que t'ha agafat un canto i t'emporta. També podria ser un obrer que porta un sac de Portland, també. També. L'home del sac. També pot ser. Doncs pues molt bé, si és que ho heu fet genial, o sigui, està perfecte. La putivuelta. Vale, pues la última part és, amb tot el que hem parlat, i crec que antes ho hem esbosat una mica, volíem parlar també de la por en marca de gènere, perquè al final, bueno, en Marala, i tu també jo crec que tens una figura que es posiciona molt, que té molt de discurs, i a banda, en Marala parleu de música tradicional i parleu molt de dones silenciades, de la veu de les dones al llarg de la tradició i de la història. Entonces creiem que la por està molt relacionada amb la figura femenina històricament. Jo he vist com de dues maneres diferents. Per una banda, com se'ns endimonia, en plan, se'ns genera com a monstres a la que la gent ens ha de tindre por, en plan, cuidao que si no vindrà tal, perquè per exemple les bruixes era un poc este rotllo, i per altra banda com a que se fa tot un imaginari de por per a clavar-nos por a nosaltres, en plan, pues lo de la papissa que hem vist abans, o... Jo he intentat fer com un esquema mental de dir, vale, tenim per exemple les bruixes, i era un poc, en les bruixes era, primer, cuidao que no te pilla una bruixa, i després era, cuidao que no t'acusen de bruixa, perquè... O sea, claro. en realitat passava que tota la casa de bruixes que va haver de pillar a dones que en realitat a lo millor estaven fent cures a dones, medicina clandestina per ajudar a dones i tal, vull dir que era una cosa que va passar real i era com, des d'ahir a ara més modern, a mi se m'ocorren tot el documental este que se va fer en Netflix de les xiquetes Alcácer i tota la... o sea, tot l'imaginari col·lectiu que s'ha construït, perquè bueno, nosaltres crec que no vam viure el cas en persona, en plan viure tota esta mediàtica, però jo quan eixia de festa al principi sí que ho tenia molt present de, vale, per exemple, jo soc de la ciutat de València, pues, a mi me feia molt de cague anar-me a discoteques de pobles del costat o del voltant, en plan, els polígons. Claro, fer autostop, o sigui, fer autostop vetat de per vida, en plan... Això va ser un abans i un després en el tema d'eixa confiança en quant als vehicles i aquestes coses, en plan que abans estava com supernormalitzada de dir he d'anar a tal puesto, pues si este tío que ve per així va cap allí, pues me puig en ell i ja està. I això, mos pares m'ho conten que és com va haver ahí una bretxa, va trencar un poc algo en tota la societat i va ser com mai més, saps? En plan, mai més les xiquetes a discoteques, mai més pujar-se en el cotxe de ningú. Que és una merda perquè, òbviament, has d'anar en cuidado perquè passa, però després és com, jope, a mi quan era adolescent me va limitar molt. Jo tenia molta enveja que els meus amics podien anar a un volgueren, pillar-se un taxi i els donava igual i jo me sentia superlimitada. Pot ser per la meva pròpia por de dir, hòstia, en plan, a mi me paralitzava molt el pensar, el tornar sola a casa i que me passarà algo, el poder pillar un taxi jo sola i tal, i me frustrava molt perquè era com, jope, és que m'estic autolimitant jo una mica de la por que tinc. I després també m'he recordat del violador del portal, que també va ser una cosa real, i a mi, o sea, en el meu portal vam arribar a posar un espill, que antes no n'hi havia, saps? O sea, va ser com... Entonces, vos volia preguntar si vosaltres teniu com... O sea, o sou conscients d'algunes històries populars de la cultura, de l'imaginari col·lectiu que sapigueu que vos hagin marcat, de dir, pues, hòstia, a mi això me feia fer això. O sigui, més enllà de la cultura popular, jo crec que totes hem viscut situacions en les que hem patit por al carrer, nosaltres, les nostres amigues, hem sentit la mirada asquerosa, violenta de qualsevol tio en una discoteca o en qualsevol altre puesto. I, hòstia, això mos va condicionant també a l'hora de moure-nos i expressar-nos en el món, no? I pues, a una amiga meua, per exemple, en el portal de ma casa la van atracar i un home va entrar en ella, li va pegar una botella al cap, la volia violar, ella es va escabullir com va poder, o sigui que són casos que són reals i estan encara entre nosaltres i pues, mos hem de defendre com podem i intentar també buscar com
els raconers per a poder estar tranquil·les i poder anar tranquil·les pel carrer, saps? I vestir-nos com mos dona la santa gana. Sí. Que és lamentable. Digues, Carmen. Que és lamentable per lo que estava comentant abans, Marta, de dir, no, és que ara no puc fer autostop perquè no me puc pujar en un cotxe en un desconegut, però fa uns dies estàvem parlant, Maria, Marta i jo, de que mos ha passat que mos ha assetjat un taxista de dia a les 2 del migdia eixint de treballar, mos ha passat que treballant de nit no estan de festa, sinó treballant, mos han assetjat, mos ha passat que anant també en un taxi de nit. Vull dir, és que al final te comences a limitar i, evidentment, som nosaltres mateixes les que mos limitem perquè sabem que en un carrer que no n'hi ha gent o que està un poc més al marge, pues, te pot passar algo i tens menys probabilitats de que alguna persona te puga socórrer, però és que pensem, no, és que si no faig autostop no me passarà res dolent. Te pot passar de nit i te pot passar de dia perquè mos ha passat. Jo estava pensant en el tema de les probabilitats que dius, va haver una època en la meva adolescència que, en sèrio, que, o sea, no arribava a baixar agorafòbia, però jo n'hi ha nits que no eixi de casa perquè era en plan, no m'apeteix haver-me d'enfrontar a la situació on a mi me farà por de repente veure'm pel carrer sola i com no m'apeteix gestionar això, pues no salgo de mi casa. I vaig pensar, i me va ratllar molt una temporada pensant, hòstia, per què me passa això? Vaig a mirar a veure d'on ve. I a mi me venia perquè ma mare me va contar una cosa superpareguda que has contat tu de la teva amiga, que ella en un portal... És que jo crec que totes les xiques tenim alguna que li ha passat alguna en un portal. O sea, a lo millor és una generalització, però pues, ma mare també tenia una història així, me la va contar, i entonces jo va haver una temporada que era en plan, vale, és que si tinc en compte totes les històries que m'han contat entre ma mare, ma abuela, ma tia o les meves amigues, és que per probabilitat a mi en algun moment me passarà alguna així, o sea, perquè era com, és que a tot el món li passa. Aleshores, jo estava cagada perquè era com, vale, de moment no m'ha passat res, en algun moment m'ha de passar i no sé quan, saps? Saps què passa? Que en les històries de fantasmes i en les històries de mitologia i llegenda i tal, n'hi ha una part de tu que pot ser racional, entre cometes, i dir, bueno, això sé que és mentira o no m'ho vaig a creure perquè sé que és una llegenda. Què passa en totes aquestes coses de la por d'anar tu a soles o la por d'eixir en les amigues o tal? Que totes s'hem sentit tan violentades i tan en situacions de tanta por, només per ser dones, que quan escoltem que a alguna amiga li ha passat alguna cosa, quan se parla molt d'un cas o perquè ha sigut molt impactant, és que clar que ens dona por, és que com no ens va donar por? Perquè no n'hi ha ninguna part de tu mateixa que puga dir, veus, és que no te preocupes que és mentira, que és una llegenda. És que sabem que és una por real, tangible, real, que són homes de veritat, no són monstres. De fet, tampoc fa falta sentir-ho molt a prop perquè, per exemple, Marta comentava, crec que totes tenim alguna persona que en un portal ha passat alguna cosa. Jo no tinc cap persona, no conec a ningú proper. Bueno, perquè estigui escoltant, Carmen s'ha pegat en el cap. Que li haig de passar res en un portal, però per exemple, on vivia jo abans era com un carrer raro, perquè vaig estar vivint en un piso 5 anys, que era com que feia una espècie de com codo, per dir-ho d'alguna forma, que era, pues això, no és un carrer gran, no és una avinguda gran, i el portal pesava moltíssim. I jo quan entrava de nit era com, per favor, empujant el portal i tot, perquè, o sigui, el que és la porta era de ferro i pesava molt i costava com, a lo millor 4 segons que se tancara del tot. No conec cap persona que li hagi passat res a un portal i jo estava traumatitzada, en plan, per favor, que se tanque, perquè fins a l'últim moment pot aparèixer una persona que entre així. I és com, tio, que heavy. O sigui, que heavy. Però en realitat, si posem zoom a l'assunt, o sigui, si anem al detall, o sigui, les dones, és com que mos han el mecanisme del sistema patriarcal és posar-li por a la dona tot el rato per a fer-la sentir que no és capaç de sentir-se ella mateixa poderosa o sexy, que no és capaç d'ocupar certs puestos de treball, que no és capaç de moltes coses, no? Entonces és com que nosaltres mos hem anat creient això i cada volta tenim més por de, o esta és la intenció, no? Com d'eixir al carrer, de dedicar-se a una cosa que està ocupat completament per homes, d'ocupar certs espais en els que, i poder sentir-te segura i tranquil·la dalt d'un escenari, per exemple, no? O jo què sé, en qualsevol espai, perquè al final quasi tots han estat ocupats per homes, no? I és com que el mecanisme del sistema patriarcal és posar-nos por en tots els raconets de nosaltres mateixa per a que no eixim, no? Sí, perquè ens quedem una mica paralitzades o si passa alguna cosa, pensar que ha sigut culpa nostra per atrevir-nos a fer això o a traspassar això. I que al final és una por que hem heredat de les nostres mares, de les nostres abueles. Vull dir que li han clavat a ma abuela esta por i l'estic vivint jo mateixa. Sí.
a ma abuela i a totes les nostres hereves, no? Com ancestres, no? I entonces és com que ho hem anat veient, ho tenim dins del cos i ara és la nostra faena també com treballar-la, desfilar-la i dir ja està bé, necessito estar tranquil·la, deixeu-me estar, deixeu-me ocupar aquest espai. Si em passa alguna cosa, no és la meva responsabilitat. O sigui, si jo vaig pel carrer amb minifalda i m'atraquen o em violen, no és culpa meua, hòstia. O sigui, crec que ha d'haver polítiques que regulen tot això i vull dir que fem una faena conjunta per a que això canvi. Claro. I a nivell social, no? També és com... És el que estaves parlant, que a banda de clavar-nos a nosaltres esport, ens culpabilitzen, i és un poc el que hem dit antes, des d'esta figura de les bruixes que eren molt perilloses i tal, o la figura d'Eva, que és la culpable perquè va fer de Medusa i tal. I jo també pensava, en el món de la navegació, per exemple, n'hi ha tot un imaginari on les dones són culpables de lo roïn que passa. Per exemple, si una dona en la regla se puja a un vaixell, és molt més probable que s'estavelle o que tingui algun accident. Inclús les sirenes. Exacte. Era com en el seu canto, en su belleza. Enganyaven als marineros per a que s'asomaren. En plan dimoni. És fort, sí. La dona dimoni. Sí, sempre han sigut les males, però a mi m'agrada un punt com agarrar, no? Com resignificar això, vale, pues... que podem ser també males i roïns i asqueroses i malparlaes, i està de puta mare també, o sigui... Sí, total. Que no tenim per què ser sempre seres de luz, super respectuoses, elegants, humils, no? És com... Deixa'm ser... I que també podem cagar-la, perquè jo pensava, per exemple, és una cosa com supermoderna d'ara, però quan va passar tot lo de Shakira, no? Que va treure la cançó i com que es clavava en Clara Chía, que era una altra dona, i entonces moltes xiques des del feminisme van tirar-nos damunt de Shakira, en plan, es que tia, no puedes ir contra una esto, la has cagado, i és com, tio, jo també entenc que Shakira, com a persona pública i persona dolguda per lo que li ha passat a nivell personal, puga cagar-la o puga fer una cosa amb una mala intenció, sí, exacte, perquè li ha donat la gana i ja està. O que a Aitana li donen la santa gana de posar-se a fer balls perquè ha canviat el seu estil musical i ara mateix li dona la gana de fer balls més sexuals o menys sexuals, o sigui, és que ja això és un poc a criteri propi, però bueno, perquè jo estic molt enfadada en el tema d'Aitana de tener que estar criticant constantment, infantilitzant a la dona de no, és que has de ser la cantant prototípica dels xiquets de 10 anys. Deixa-la ser el que a ella li dona la gana de ser. Bueno, Marala mos han criticat molt també per això, vull dir que Marala ha fet un canvi també des del primer disc al segon disc, que ara de repente mos mostrem a l'escenari en pues, roba més xula, no sé, des d'un lloc una miqueta més, pues jo què sé, pues me da todo un poco más igual, hago lo que me da la gana, más chulesco, y nos diuen de tot, vull dir, qué pena, vosotras tocabais súper bien y ahora estáis haciendo bailes, os habéis vendido al mainstream, al no sé què. Deixa'm estar, o sigui, és com que sempre et van clavant dins del cap ahí, l'element fent-te dubtar i qüestionant-te. Qüestionant-te, jutjant-te. I això és, al final, clavarte por tot el rato, no? Claro. Sí, també és per a la crítica i a estar constantment jutjada, no? Que potser els homes, jo crec que no estan tan en el foco públic quan fan algo de... És que és això, poden cagar-la i no passa res, o passa molt menys que si una xica s'equivoca en algo o de manera pública fa algo que no està socialment super taquirrumba, ¿sabes? O sea, i que se mos demana tantes coses, xica, que al final és com... És que no puc arribar a les expectatives que tu tens de mi, o sigui... I a lo millor tampoc vull. No puc ni vull, claro, òbviament. O sigui, ja tinc prou faena intentant arribar a les expectatives que jo tinc de mi mateixa, que és com que a voltes també me les he creat juntant tot el que m'has dit i de repente em mire l'espill i avui no em veig guapa i és com... Hòstia, fracasso? Pues no, xica, soc perfecta igualment. No passa res si avui no em veig guapa. Vull dir, o si avui no he parlat bé, o si avui no he tocat bé... No és com que... Martiritzar-me, o sigui, deixar de martiritzar-nos. Ja està bé, no? Com machacar-nos, ja mos han machacat prou la penya com per a que nosaltres també tinguem que machacar-nos i a més suportar el que mos diguen perquè no arribem a les expectatives, és igual. Completament. Sí. Pues per a replegar un poc, jo la veritat és que després d'este capítol em sento un poc com que al principi pensava en llegendes, en fer un capítol sobre llegendes, sobre mites, i pensava, buah, que difícil, però realment, o sigui, la nostra vida està molt més influenciada per les llegendes, pels rituals, per els mites de lo que pensem, no? O sigui, jo un poc la conclusió és eixa, que
que estan molt més presents de lo que a priori pot pareixer. I té les seues coses bones en alguns aspectes, no? També mola el que comentaves al principi de tindre en compte, pues, per exemple, jo quan vaig començar a fer recerca, parlar amb la gent del meu voltant de conteu-me coses del poble d'abans, de històries dels iaios i tal, mola com eixa connexió, però també té la part negativa de quan ens influencien negativament i mos forcen un poc a comportar-nos de determinada forma. Claro, total. Sí. Jo m'he enamorat d'este tema. És molt xulo. De veritat. Com que ens han fet descobrir un tema que a lo millor no ens havíem posat molt i està molt guai. Gràcies a l'Etno, perquè si no ens diuen ells que volíem tractar el tema de la por, jo crec que mai haguem arribat a parlar d'això i me veig un temazo. Jo he passat por preparant el capítol, s'ha de dir, m'he pegat uns quants sustos en la momo dels collons que m'ixia en els vídeos sense tal, però m'he enamorat d'este tema, m'ha flipat, la veritat. És que és fort, és que està tot el rato amb nosaltres també, vull dir que està bé fer-li una miqueta de cas. I a banda, el fer-li cas, jo també me quede un poc en ser més conscients d'esta por, vull dir que la por no és roïna perquè no deixa de ser un mecanisme de defensa i de supervivència, vull dir, o sigui, tots els animals tenen aquest mecanisme de saber quan tenen una amenaça i per tant reaccionar, entonces no està malament, però està molt guai com el poder pensar i parar-te a pensar quines són les teues pors, d'on venen, per què són, perquè crec que això també te dona... És un poc, per exemple, el que hem dit del horòscop o del que has dit tu de la religió, no? De dir, vale, jo a lo millor creuré en coses perquè tinc por d'altres, però si me serveixen per a continuar en el meu dia a dia, pues està genial també, saps? Total. O sigui que està superguai. Bueno, pues... li tira la cançó, perquè m'ha caigut també una altra vegada la cançó, i me fa molta il·lusió, perquè he estat ahí pensant, no vos vaig a donar una pista, bueno, ara vaig a tararejar una cançó, clar, anem a explicar-li la secció. No me vaig a posar a cantar, perquè fer el ridícul, no. Sandra pensant, però la cantant era jo, ¿sabes? Davant de Sandra Montfort menys, gràcies, no m'avellís. Jo vaig a tararejar una cançó i vosaltres heu de tractar d'endevinar quina cançó estic jo tararejant. Vos vaig a dir una cosa, esta cançó, que és molt coneguda, jo l'escoltava sense adonar-me molt bé del significat. Quan me'n vaig adonar de la lletra, me va donar por i ara em pareix molt xula. En esta pista, Jordi, estàs al lío, ¿verdad? Clar que sí. Tu també jugues, Voy, Apropa't el micro, va, veure. Atentes. Jordi se la sabe. Dime niña de plata. Hijo de la luna. És una història en plan... I per què te dona por? Hòstia, perquè escripir. Vull dir, tu t'has parat? No m'he parat. Sí, a partir d'ara... Clar, és una dona que vol tindre xiquets i no pot, entonces li fa un conjur a la lluna demanant-li un xiquet i la lluna li diu, val, vas a tindre un xiquet, però tu eres gitana i el xiquet va eixir blanc. Entonces, perquè és un fill de la lluna, perquè li ho ha demanat a la... I d'on això mecano, si eren uns pijos que no flipes. I què passa? Que són una parella de gitanos i tenen un fill blanc de la lluna. Entonces, acaba molt mal perquè l'home se cabreja, pensa que li ha posat les banyes i acaba matant. És que se me posen... Sí, jo també. I acaba matant a la dona que només volia tindre un fill. Wow. Dios, que bona la cançó, Mecano té unes letraces increïbles. Sí. Però jo tenia entès que Mecano, en plan, el que feia les lletres i tal, o sea, claro, és que són de la generació dels meus pares i a ma mare li agraden molt i tal, però me deia, bueno, eren els pijos del moment, en plan, eren gent que tenia molts recursos per en aquest moment poder fer música. Entonces és com, hòstia, aquesta història no me l'hauria esperat mai que la fera ell. Ui, hem deixat d'escoltar-nos. Jo m'he tocat una. Momento. Vale, ya está. Mos hem quedat muñecas. Hem quedat muñecas. Ara. La riguà. Bueno, això ha sigut la riguà. No hem acabat, amigo Jordi. Hem d'acomiadar-te i de dir adeu, no? I de donar-te les gràcies. No, ni escoltem la cançó tampoc. Ah, vale. Ah, pues sí que se graba. Sí que se está grabando. Vale, pues... Uy, qué raro Ai, esto. madre... Ara. Vale, pues això que... Jordi, m'està alçant el braç i no entenc aquesta indicació radiofònica. Volia dir que quan estaves fent la cançó que ha alçat en seguida el braç, no pensava que era esta, pensava que era Nothing Else Matters de Metallica. Hòstia. Cuidado, comença igual, Ojo. És de veres. Una tonadeta. És de veres. Feia molt que Jordi no parlava en un capítol. Gràcies. Bueno, pues això, per anar acabant i per acomiadar i tal, moltíssimes gràcies, Sandra, per vindre, perquè tenia moltes ganes de parlar amb tu i vam pensar que este tema seria superguai. I a més molt encertat, O sigui, la millor convidada no podíem haver. I no res, moltes gràcies a Malux per la capçalera, a Jordi Coll i a Radio Godella per l'espai i per
I per escoltar-nos, ara ja no sé què escoltem, ara sí, ara no. Això és un fantasma. Sí, és un poltergeist, que no hem parlat dels poltergeists. Mai ens havia passat, parlem de monstres i llegendes i deixem d'escoltar. Jo sols espero que s'estiga gravant. Si s'està gravant la gent pensarà que som tontes. No, però jo ara... Perquè estem modo, què està passant? ¿S'escucha? No s'escucha? Això no és ambiente de por, O sigui, real, s'estem escoltant com tu, no passa res. Però no, i només me quedava donar les gràcies a l'Ed, no? Que jo crec que ha sigut un poc, claro, com parlen de por, les ha tocado a ellos la interrupció. I ja està, i moltíssimes gràcies a la resta de gent per escoltar-nos en esta tercera temporada. A Malux per la capçalera i a Túria per... Se ha dicho. I a Túria també. Un xin-xin, no? Xin-xin. Por el poltergeist. Que per fi he pogut veure en el primer episodi. Per fi. Que guai. Bueno, adeu. Bona Spooky Season. Ah, no, que ja s'ha acabat, no? Bueno, la valenciana comença ara, que en Tots Sants també tenim. Bona Spooky Season valenciana. Dilo. Valenciana Spooky Season. ¿Qué pretendes saber que me haga mujer? Dímelo una de plata. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso.